Benvinguts, avui estrenem el programa del paisatge a la taula i avui no us ho perdeu perquè teniu un producte estrella. Serà un producte molt dolç que per a aquelles persones que tenim una mica d'ansietat ens anirà molt bé. No estic sola en aquest programa. Tenim el nostre gran cuiner, en Gerard Xifra. Hola, què tal? Com anem? Molt bé. Què ens prepararàs avui? Veig molta cosa de temporada. Farem algo dolç. Farem un postre que a partir de figues. Les figues que ara són temporada, aquestes figues de Coll de Dama. Temporada, a finals d'estiu, setembre, octubre, encara podem trobar. I ara estem en aquell moment que són aquestes de figues de Coll de Dama, aquestes ja vermelles, aquestes que les obres i fan aquesta olor, doncs, que per mi ara és la millor època de totes, no? I creus que s'han de conservar a la nevera, fora, vull dir, per l'hora de cuinar? Sobretot a l'hora de cuinar són millor fora. El que passa és que també tenim un problema que moltes vegades les figues ja ens venen també molt de nevera i a vegades són problemàtiques. Encara que és un dels únics productes que moltes vegades anem a les botigues i els trobem solament dos dies concrets de la setmana. Sí, la seva temporada és molt curta, molt punt curta, de maduració, aquí no? Aquí està. I és solament allò que van a buscar a Barcelona o van a buscar els grans magatzems, van a buscar-les a la central, les porten i no les podem conservar gaires dies. No? I sí que moltes vegades perquè se'ns conservin allò dos o tres dies a la nevera, doncs els hem de saber conservar. Segurament que algú que em va al mercat la compra i de camí ja se la deu menjar. I de camí, no? Se la menja. Costa, és d'aquells productes que moltes vegades costa que arribi a casa i que arribi bé. No? Molt bé, doncs presenta'ns una mica tots els ingredients. Us presento els ingredients. Farem el que seria un ceballó. Un ceballó és un plat francès que és a base de licor, o sigui de rovell d'ous i licor. Nosaltres doncs, aquí doncs, som a la Garrotxa, doncs hem aplicat el que seria la ratafia en aquest plat. No? Aquest i farem el que seria un ceballó de figues amb ratafia, no? Els ingredients, molt senzill, tenim el que són les figues, en aquest cas de Coll de Dama, la ratafia, doncs, que no pot ser una altra, la ratafia Roset, d'aquí d'Olot, una mica de sucre, rovells i també una miqueta de nata que ens ajudarà a agafar més cremositat. I a partir d'aquí farem un plat. Bueno, jo crec que és un plat molt senzill, vull dir que pot fer-ho doncs, tothom a casa i després aniré dient una mica les figues, sí. Les seves propietats. És un plat molt senzill, o sigui, és solament tenir... Ves fent, així m'ho vas ensenyant. O sigui, tenir el que seria... Jo aprendré molt de tu, vull dir, mútuament anirem fent... I jo també aprendré de... Sí, hem d'aprendre tots mútuament. És molt senzill, o sigui, el que seria amb un cassó, ficar-hi una mica d'aigua, fer un bany-maria allò tradicional de la vida, i a partir d'aquí ficaré el que serien els dos ingredients principals, no? El que serien els rovells dels ous, val? I el que seria el sucre. Tota aquesta quantitat de sucre? No, o... bueno, la meitat, farem una miqueta així, l'altra la guardarem, que ja l'aplicarem després amb una altra elaboració. No. I després, sobretot, és doncs, anar remenant i sobretot anem a fer una emulsió del que seria el sucre amb el rovell. Què anem a buscar? Doncs que se'ns faci el que seria, se'ns faci el sucre i a partir d'aquí doncs, se'ns blanquegi, que diem nosaltres, no? I després anirem afegint el que seria la ratafia, que tenim dues opcions. Per exemple, és un plat... És un plat doncs, que, si per exemple volem que per exemple, els nens en puguin menjar, podem agafar la ratafia, la podem reduir, val, perquè s'evapori el que seria l'alcohol i després incorporar-lo. En aquest cas, tu i jo ja som una mica adultets en aquest sentit. Ja no cal, doncs directament, podem anar directament a fer el que seria el plat. Jo, d'aquest plat, m'encanta que hagis escollit doncs, les figues com a protagonista d'aquesta recepta, perquè és un aliment que la gent evita. O sigui, sempre, doncs, jo a la meva consulta pel carrer o hi ha molts mites que la figa té molts sucres, que la figa engreixa, i realment tota fruita és bona en el seu punt doncs, de temporada. Evidentment que la figa, comparat amb una altra fruita, doncs amb la taronja, pels mateixos grams sí que conté més sucres, però és el sucre que conté la mateixa fruita. El problema és aquest sucre afegit que potser farem aquí, però bé, això seria després amb el menú que jo podria recomanar, ja ho arreglarem tot. L'arreglaríem, no? El rebaixaríem. Però sí que doncs, la figa, doncs, aprofitar la seva temporada, i la gent també aquí veig que també té moltes figueres. Vull dir, que llavors doncs, és la seva fruita de cada dia, és la figa. També, a part de la figa amb aquest plat, saps que jo recomanaria, ara que m'ha vingut al cap, com que a vegades no sabem què donar als nens o què emportar-nos a la feina a mig matí,
mira, una mica de pa amb figa, ah, que et semblaria, perfecte, també. Perfecte. Un dia podríem fer aquest plat i és una... És un berenar pràctic, és la figa, es fica en un tàper, tenim aquella llesca de pa. Doncs mira, si vols, vaig anar l'altre dia al mercat i t'explicaré una mica del pa. Perfecte, anem. Hola a tots. Avui ens trobem a la parada de la Fleca dels Camps de la plaça del Mercat d'Olot. Avui us parlaré del pa. El pa jo crec que és un dels aliments que té més mites. El pa, senyors i senyores, no engreixa. Cap aliment per si sol engreixa. Sí que podem dir avui dia que els aliments com dolços, com la rebosteria, com les begudes refrescants, ensucrades, sí que engreixen per si soles, però el pa no. Tampoc no vull dir ara que el pa es pugui menjar en les quantitats que vulguem i cada dia, però sí que us recomano que sigui un pa artesanal, pa doncs, fet de cada dia. Els pans industrials doncs, són masses que no estan ben fermentades i que també afegeixen additius perquè es puguin doncs, conservar. En aquest cas doncs, veiem que el pa artesanal tenen diferents mides. Els trobarem doncs, la mateixa barra en diferents formes, diferent doncs, tamany. Podem trobar el pa blanc com també pa integral, que és el que els dietistes i nutricionistes us recomanem doncs, el seu consum. Pa preferentment integral, que sigui artesanal, que es podeu trobar, llavors aquest pa és on a les fleques, i de fet el pa és midó, doncs ric en hidrats de carboni, poca proteïna, però el pa artesanal és molt més digerible que el pa industrial, el pa artesanal pot durar la seva molla, la seva consistència, 2 dies o 3, en comptes, per contra, diguéssim, del pa industrial, que ja sabeu que en un moment, si no te'l menges en el moment, doncs queda com tou o queda super ressec. Llavors, doncs, res més, desmitificar el mite doncs, del pa, el pa per si sol no engreixa. També haig de dir que tot depèn del que hi posem a dins, tindrà un valor calòric més saludable o menys saludable. I aquí us deixo avui, amb la parada Fleca dels Camps de la plaça del Mercat. Sí, doncs el pa que et comentava és molt important, el pa artesà. Vull dir, el pa comercial, home, tenim... industrial, no té res a veure. I aquí el pa encara tenim fleques. Ara que anava a dir de forn, de forn artesanal, que s'ha forn de llenya, que val la pena. Si voleu, aneu a cada dia una estoneta a aprofitar per fer la compra, que ja veuràs després que és molt important fer la compra, perquè si no tenim els ingredients, llavors el problema és no saber què fer per menjar. No sabem què fem. Mira, tenim l'emulsió, veus, que ja ha agafat cremositat. Sí. A partir d'aquí ara solament afegim, si volem, una miqueta de nata, vale, perquè ens aguanti més el que seria aquest postre. Però nata, si... crema de llet o... nata per cuinar? Podem fer servir nata per cuinar, també, però vull dir, la quantitat que és tampoc té molta importància. Més que res per suavitzar una mica l'emulsió. Per suavitzar una mica l'emulsió. I aquest plat sí que és un plat doncs, que ens el podem menjar fred o ens el podem menjar calent. Ah. El ceballó, en principi, és una emulsió que es menja calent, o sigui, que es pot menjar el que seria les figues en calent. Però també podem fer la mateixa elaboració, deixar-ho refredar a la nevera, i després ho tenim d'allò... Ah, fred, per... o sigui, no a temperatura ambient, sinó fresquet. Fins i tot fresquet, vull dir, seria com una crema, vull dir, al final seria com una mena de crema anglesa, en aquest sentit. I llavors ho fa servir com a entrant, com a postre? Com a postre, això seria un postre, això seria un postre ideal. Les figues també les podem introduir a la cuina. Jo, per exemple, al restaurant fem un plat que fem un micuit d'ànec, val? Amb figues, o sigui, làmina de figues... Bona combinació, Figues, micuit, figues, després ho caramelitzem una miqueta allò amb una mica de sucre, com farem ara igual, i després allò amb una torradeta de pa, doncs que queda perfecte. Perfecte, que és ideal. Doncs ja veieu que anem traient sortit doncs, el consum de figues. Què més? Vols que t'apropi alguna cosa? Sí, apropem la copa i començarem allà a muntar el plat. Les dues, i fer muntatge. Sí, les dues, les dues per cada mateix, un. Sí. Una per tu, l'altra per mi, no? Això ja m'agrada. I tant. Doncs les figues també, sabies que és molt diurètica, porta potassi. L'únic que per la gent que té problemes de ronyó, que d'això, doncs és important que el seu consum no sigui molt elevat. Val? Sí que sabem que té sucres, aquí
Això és la confitura? Sí, aquí solament hem agafat el que seria la figa, l'hem triturada. O sigui, la figa natural. Val. Més dolçó, eh? Aquí és un postre dolç. Sí, és un postre dolç. Ara que en aquest sentit no hi ha afegit sucre, si solament hi haurà el que seria el sucre afegit. Doncs això és... La mateixa figa, la figa mateix, com jo, ben madureta, si volàvem amb una forquilla o amb una mica de turmi... Això ja m'agrada, eh? No afegir, no cal afegir sucre amb confitures ni amb marmelades. Doncs també la figa va molt bé pels esportistes, perquè com que és un sucre que dona molta energia, després, quan acabes de fer l'esport, doncs aprofitar. Aviam, aquí també ens has portat figues fresques, però també hi ha les figues seques, i quan no és temporada, doncs també la podem aprofitar com fer el músic, no? O altres plats, o quin color. M'encanta. I la gent que, per exemple, pela la figa? Ho recomanes en aquest sentit? De fet, a vegades la pell sí que és on es concentra més la figa, però avui dia, si no comprem ecològic, tot el que són els pesticides i tot, evidentment, si no està ben rentat... Ho recomanaries pelar en aquest sentit, no? Si no són ecològiques, ben rentat i es pot consumir, la pell. No, és a vegades una mica el dubte, a vegades mateix que tenim arbres i d'això, i hi ha gent que allò obre la figa, se la menja i deixa la pela, però hi ha gent que es menja tot, no? I és allò, una mica el dubte a vegades, que dius, ostres, la pela és bona, porta vitamina... Ja dintre de la pulpa de la figa ja té totes les seves substàncies, eh? Vull dir que en aquest plat, doncs, tal qual l'has estallat, potser si te la menges tal qual, potser sí que l'obres és més fàcil xuclar, no? També sabeu que porta vitamina C, que també és molt antioxidant. O sigui que sí que és una fruita rica en sucres, que realment els diabètics també poden menjar. Sí, sí. L'únic que, en comptes d'anar fent una rere l'altra, el mateix sucre que pot portar una poma ho porta una figa i mitja. Però bé, també els hi deixem tastar aquest tipus de fruita. Ara ja sé que el sucre és d'això. Això només per decorar, eh? T'ho deixo només per decorar. És per decorar. Perquè ho flamejaràs. Aquí està. Que m'agrada. Aquí buscarem aquest punt cruixent, aquest punt torradet, que també ens anirà molt bé. Això amb qualsevol suplet, o fins i tot amb una pala de crema. Buscar-hi aquest punt torradet. Sí, això jo, quan se'n feu molts, no sufoqueu allà a la cuina, entre els fogons i això. Ja estem acostumats. I això ho feu abans de servir? Abans de servir. No, això ho recomanem abans de servir, allò a l'últim moment, que busqui aquest punt de caramelitzat, de capa, que també hi va molt bé i queda perfecte. Oh. I amb aquest plat... Està trencant a mi. I ens hi va ideal, també. Doncs ens hi va ideal el que seria, doncs, una miqueta de gelat. Un postre molt complet, eh? Aquí, si venim al restaurant o si el fem a casa, un plat ben lleuger, eh? Una amanida amb una mica de fruits secs i ja tenim el plat i el menú sencer. Perfecte. Doncs també les figues va molt bé per la gent que té hipertensió. Perquè com que porta potassi, ens fa de diurètic. O sigui que teníem la figa, un aliment abandonat i que tothom l'ha evitat, i estem veient les seves propietats boníssimes, i també el seu color morat també ens aporta els seus antioxidants. Això ja té bona pinta, agafa et fer... Tampoc hi posem aquí molt. No, és suposo per la textura, no? Per la textura, perquè ens doni aquest punt també de més àcid, que és un iogurt més aviat àcid. Perquè és gelat de iogurt natural. Gelat de iogurt natural. Per no trencar una mica el gust de la figa, no? Doncs vinga, va, aviam. Aquest postre tan dolç, que els dietistes sempre diuen compte amb el sucre, compte amb el sucre, eh? Aquí sí que aprofitarem el sucre de la figa, eh? L'altre seria un moment puntual, eh? Doncs vinga, va, ja, per aquí, si ho agafo bé. Dolç, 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 eh? O sigui que per mi és un postre fantàstic sempre quan el primer plat sigui una mica lleuger, refrescant, val? I bé, jo crec que sempre per anar a fer una recepta s'ha de fer una bona compra, no? Una bona llista. Doncs vinga, anem a fer la llista.
Va, doncs que així ja tindrem la compra feta, ens despedim d'aquest programa, del programa del paisatge a la taula, i ens veiem doncs en un altre programa que jo crec que hi haurà un ingredient doncs bastant potent, eh? Bastant un aliment potent. Ric en omega 3, ens faràs? Correcte. Sí, m'ho promets? Pues ho prometo. Sí? Doncs vinga, doncs esperem que us hagi agradat i fins la propera. Sí.